Anem a veure en aquest vídeo com resoldre equacions de segon grau incompletes. Ja vam veure en un altre vídeo com fer les equacions de segon grau completes, és a dir, quan tenim la A, la B i la C. Aquí anem a veure quan ens falta o la B o ens falta la C. Sabem que l'equació de segon grau ha de ser amb aquesta forma, és a dir, tenim la x al quadrat, tenim la x i tenim el número que no té x. En aquest cas seria completa. Incompleta seria si ens falta o la B o la C. Sabem que les completes les podem resoldre a partir de la fórmula, és a dir, en aquest cas, menys b més menys arrel de b al quadrat menys 4 per a per c, partit tot per 2a. Quan ens surt una equació de segon grau incompleta, podem utilitzar també la fórmula aquesta de segon grau. És a dir, per exemple, si nosaltres tenim l'equació 3x al quadrat més 6x, podem optar per resoldre-la a través de la fórmula, que en aquest cas seria la A val 3, la B val 6, que és el número que hi ha davant de la x, i la C, que és el nombre que no té x, en aquest cas valdria 0. Aleshores, si comencem la fórmula, això seria menys 6, és a dir, canviem la B pel 6, més menys arrel de b al quadrat, és a dir, 6 al quadrat, menys 4 per a per c. En aquest cas, menys 4 per 3 per 0. Tot partit per 2a, és a dir, 2 per 3. Si anem calculant, el menys 6 ens quedaria igual, més menys arrel 6 al quadrat, 36, i aquest pack d'aquests tres números de 4 per a per c que estan multiplicant, 4 per 3, 12, per 0, 0. És a dir, aquí ens quedaria menys 0, que no caldria ni posar-ho. I a sota, 2 per 3, 6. Si continuem, ens donaria menys 6 més menys. Aquí faríem l'arrel quadrada de 36, que en aquest cas és 6, i a sota ens queda un 6. A partir d'aquí ens surten les dues solucions, una agafant el més i una agafant el menys, que ens donaria menys 6 més 6 partit per 6 i l'altra menys 6 partit per 6. Aquí el numerador ens donaria 0, 0 partit per 6, això seria un 0, i l'altra solució, menys 6 seria menys 12, partit per 6 ens donaria menys 2. Per tant, les dues solucions d'aquesta equació de segon grau incompleta serien el 0 i el menys 2. Ho podríem fer també d'una altra manera, que seria una mica més curt de resoldre, que és, sempre que ens falti la C, podem treure factor comú de x. Si nosaltres traiem factor comú de x d'aquesta equació, ens queda 3x més 6. És a dir, el que fem és treure una x de cada terme. Sempre que hem tret factor comú, un resultat és 0, ja que el que fem és igualar cada factor amb el 0 que tenim a l'altre cantó. És a dir, igualem la x amb el 0 i igualem el parèntesis amb el 0. Si igualem la x amb el 0, tenim directament un resultat, i si resolem el parèntesis igualat a 0, ens queda una equació de primer grau on passem x a un cantó, números a l'altre, que en aquest cas seria 3x és igual a menys 6, el 3 ens passaria dividint a l'altre cantó i ens quedaria menys 2 de resultat. Si ens hi fixem, ens dona exactament el mateix tant si ho fem per la fórmula com si ho fem d'aquesta manera traient factor comú. Anem a veure ara un altre exemple d'equació de segon grau incompleta, on en aquest cas ens faltarà la B. Si tenim, per exemple, 2x al quadrat menys 18,
igual a 0. En aquest cas, el que tenim és que la A val 2, la B val 0 perquè no hi és la X i la C valdria menys 18. Aquí estem igual que abans, és a dir, podem fer servir la fórmula o també després veurem una manera una mica més ràpida de fer-ho. Si seguim la fórmula és menys B, per tant, menys 0 més menys B al quadrat, és a dir, 0 al quadrat, menys 4 per A, en aquest cas per 2, per menys 18, partit tot per 2A, és a dir, 2 per 2. Si continuem calculant, ens queda 0 més menys, l'arrel quadrada 0 al quadrat, en aquest cas és 0, 4 per 2, 8, 8 per 18, el ser menys i menys ens acabarà donant positiu i ens dona més 144. Partit tot per 2A, 2 per 2, 4 en aquest cas. Si continuem calculant, 0 més menys, l'arrel de 144 en aquest cas és 12, que és exacte, i ens queda partit per 4. A partir d'aquí ens surten les dues solucions, que seria 0 més 12 entre 4 i 0 menys 12 entre 4. Si ho calculem, ens queda 12 partit per 4, que seria 3, positiu, i menys 12 partit per 4, que seria menys 3 en negatiu. Si intentem fer-ho de la forma més directa sense la fórmula, el que hauríem de fer és com si fos com quan resolem una equació de primer grau, és a dir, les x a un cantó i els números a l'altre, que en aquest cas el que faríem és passar el 18 a l'altre cantó, com que és negatiu ens queda positiu, i després passem ja el 2 que està multiplicant a la x, el passem dividint. En aquest cas ens quedaria x al quadrat és igual a 9, i a partir d'aquí, sempre que hem de resoldre la x al quadrat igualada a un nombre, el que fem és fer l'arrel quadrada a l'altre cantó i recordar que sempre que fem l'arrel quadrada el número ens dona en positiu i en negatiu. Sempre tenim tendència només a dir l'arrel quadrada de 9 és 3, però recordem també que és 3 i també menys 3 en negatiu. I podem confirmar també que ens dona el mateix que si ho fem amb la fórmula, és a dir, 3 menys 3 o 3 i menys 3.